pretexto se puede cerrar un espacio público como Plaza Cataluña a todo el resto del mundo a cuenta del Fórmula 1. No lo puedo entender. Perdoneu, la cua aquesta de què és? Què? Per entrar aquí dintre. Què passa aquí dins? Bueno, hi ha espectacles i botigues. Ah. Els cotxes de Fórmula 1 també. Algo de la Fórmula 1, no? Els cotxes, sí. Hi ha cotxes a dins? Sí. 19 de juny, estem aquí al carrer Balmes, on hi ha una convocatòria contra l'esdeveniment de Fórmula 1 a Barcelona, que ha ocupat pràcticament els carrers centrals, cedint tot l'espai a la ciutadania, doncs per aquest esdeveniment esportiu de l'elit del motor, i s'ha convocat una bicicletada, entre d'altres coses. Veiem que hi ha molta gent. No pot ser una Barça, no pot ser un parc d'atraccions. Li hem de dir a Jaume Collboni que no és director de PortAventura, que és alcalde de Barcelona. Aquí al carrer Balmes hi ha moltes bicicletes. Per què s'ha vingut a aquest acte avui? Doncs per protestar contra el soroll, contra els combustibles fòssils, contra fer una exhibició totalment absurda quan estem reclamant doncs, menys contaminació, això, més silenci. Sí, sembla que és totalment un contrasentit muntar aquest show que s'ha muntat aquí a Passeig de Gràcia. Ho veus que coincideix amb la Fórmula 1 i per tant aquesta és la banda contrària, els que, ciutadans que protestem en contra d'aquest esdeveniment que està costant diners al municipi i que a més segueix promocionant una indústria del motor que és una indústria responsable de la contaminació de la ciutat. Des dels veïns de l'Eixample també teniu mobilitzacions pròpies, no? I heu vingut, creieu que està relacionat l'ocupació de l'espai públic i diguem aquesta deriva internacional i globalitzadora? Sí, esclar, però això s'ajunta tot aquí perquè estem parlant d'esdeveniments que el que fan és una crida al turisme i al renom internacional de la ciutat i l'objectiu és continuar reunint més turisme. I això és un problema cada vegada és més greu, la gent comença a estar flipant del turisme perquè els estan fent fora de casa seva. I aquest el problema començarà a sinó que estem aquí perquè aquest circuit de Fórmula 1 representa un model de ciutat turistificant, un model de ciutat gentrificant i un model de ciutat que privatitza els espais públics de tot i que el que pretén és expulsar-nos i fer-nos fora de la nostra ciutat. Nosaltres diem, no és aquesta la ciutat que volem!